Bones, em dic Romà. Vale, em dic Patri. Soc la Marta Comas. Jo em dic Daniel Marco. Jo soc l'Alexia. Jo soc la Maria. Jo em dic Maria Donesa. Des dels 13 anys fins als 23, cada divendres era venir al taller de teatre. Nosaltres fèiem tot amb la gent del taller, sortíem amb la gent del taller, vam descobrir moltes coses amb ells, tot, no? Estimar-nos, ens vam fer grans. Cada vegada que entres a la sala Segarra, a mi sempre m'agrada i poder pujar a l'escenari. No era només la teva obra amb els teus nens, sinó que les obres dels teus companys t'importaven tant o més que la teva. Era una organització molt heavy, érem molt jovenets per fer això i ho fèiem amb tot l'amor. Va ser la nostra vida durant aquests anys, o sigui, vivíem pel taller, vivíem al taller, passàvem més hores a dins del taller que a casa pràcticament. Encara després d'aquest grup de monitors, doncs nosaltres ens hem continuat veient. Vam tenir la sort de poder fer un grup de teatre i continuar. Llavors hi ha un nivell de discussió d'una profunditat absolutament forassenyada perquè els nanos tinguin el millor taller de teatre possible. Va ser una cosa realment, van ser un dels llocs que va marcar